experiència molt positiva, no només pel contingut de les ponències, de la gent que hi participa explicant experiències pròpies. I m'ha semblat una gran oportunitat d'estar en contacte amb el sector, d'estar al corrent de les novetats i les tendències del mercat. Tot el que és experiència d'usuari ha d'estar en la primera ordre de recepció i d'informació que cal gestionar per part de les empreses del food service. Sinó per tot aquest entorn que es crea, es compartint informació, explicant les seves pròpies vivències, que és realment els moments en els que n'extreus elements positius que et pots portar al teu dia a dia. Per nosaltres el clúster és un punt de trobada, no des del punt de vista de competidors, sinó des del punt de vista de col·laboració per trobar espais, zones comuns en les quals puguem desenvolupar i fer les coses més útils per tots. I tenim claríssim que són espais de dinamització, d'establir contactes, de veure sinergies entre companyies i, per tant, són elements imprescindibles. Ens ha permès encarar nous projectes, com per exemple el tema de la gestió de residus. Però a partir d'aquí, el fet de conèixer diferents players de tot el sector, no només encarem aquest projecte, sinó que també, com a visió de futur, segurament encararem molts projectes nous a nivell de sector. Per tant, és una experiència que la recomano.